Voldrem iniciar l'acte saludant tots aquells que ens heu volgut acompanyar en un dia tan important per nosaltres. Està format a partir de lletres, així simbolitzant l'emancipació de les paraules. Aquest, igual que el de Lewis Carroll, apareix i desapareix segons com et situï. Però la A està girada, sent un símbol molt representatiu de Joan Brossa. I els corbs que en surten d'aquesta il·lustren el seu segon cognom, Cuervo. La bruixa i la bruixeta, de dia i de nit, viatja per molts camins. La bruixa i la bruixeta troba estels i visita molts nens. Les preguntes impliquen l'altre a la conversa. I això és el que crea la comunicació. En aquest poema visual veiem unes lletres que representen els fruits que depenen de l'arbre. I, quan el pany de l'arbre s'obre, deixa els fruits, és a dir, les lletres, lliures de cap manipulació. Per tant, podran formar paraules noves, paraules que no existeixin i que no hagin estat establertes prèviament. Les flors ens acompanyen en l'alegria i en el dolor. Les flors, com a llenguatge, són una clara mostra d'intencions. En aquest poema visual, l'enamorat o l'amant es rendeix davant del seu estimat. El Nadal és molt de dalt. El meu amic ha anat al cel i ha vist un estel. El planeta té una piruleta. 5, 6, 7, m'he tirat un pet. Avui he vist un ocell que es deia picornell. Els macarrons són molt bons perquè porten xampinyons. He esmorzat pa torrat. Sobretot, moltíssimes gràcies a tots els de l'escola per aquesta invitació. Per mi avui és un orgull i un honor profund estar avui amb vosaltres. Hi havia una vegada una pinya que va néixer en un arbre. L'arbre, lògicament, era un pi al cim d'una muntanya. Des d'aquesta muntanya, el pi tenia unes vistes privilegiades de la ciutat més bonica del món. Un aplaudiment per a tots ells. En primer lloc, és un honor presidir aquests Jocs Florals a l'Escola Virolai en el marc de les festes de primavera del centre. I més encara quan arriba en guany una celebració especial que és el 40è, el 40 edició dels Premis. Cal facilitar-nos, doncs, per haver aconseguit aquesta fita que il·lustra molt bé el compromís de l'escola amb el foment de les lletres des de l'adopció educativa. I també em plau constatar que el lema triat dels Jocs Florals pertany a l'insigne poeta Josep Vicent Foix, m'exalta el nou, paraules que complementen les de l'any passat, m'enamora el vell, i que juntes ens regalen un de Casila meravellós dins el llibre de sonets Sol i de Dol. M'exalta el nou i m'enamora el vent. Les vostres paraules. Sense cap mena de dubte, darrere dels Jocs Florals hi ha, més enllà de compartir d'aquesta escola, mereixeu una felicitació molt especial i vull que quedi constància d'això. També se la mereixen els vostres professors, eh? Val a dir-ho, perquè aquí darrere, com dèiem, hi ha una tasca pedagògica de primer ordre. El jurat dels 40 Jocs Florals de l'Escola Virolai ha aconseguit el Premi de Flor Natural a l'obra de l'alumne Víctor Cullell Rodríguez. El sentiment ocult darrere de les imperfeccions de l'ànima. Una ànima pura, verge. Una ànima tan transparent com valuosa, ansiosa per donar-se a conèixer, però tanmateix angoixada. Estan exposada a un món que no és real, a un món que no és el seu i que mai ho serà. Una ànima protectora d'un amor lleial, d'un amor tan cohibit que es converteix en conegut per tothom.
la boca que fa possible una de les imatges més precioses que ens pot regalar el nostre planeta. La boca que s'obre delicadament per emetre fines melodies, composades prèviament per la mà del compositor i creador de partitures més conegut d'arreu. Benvingudes famílies, que ens acompanyeu i recolzeu amb la vostra confiança, que feu mans i mànigues per poder participar d'aquest acte. I alumnes, representats ara aquí, a la taula, per la nostra Front Natural, Víctor, enhorabona. Els alumnes avui estan doblement representats, perquè avui entre nosaltres tenim molts antics alumnes. Els alumnes, els antics alumnes, sou el nostre llegat més preuat, el nostre retorn, l'alegria de veure avui tants antics alumnes compromesos amb l'escola, amb confiança en l'escola, fan que la nostra raó de ser, el nostre cafè diari, prengui tot sentit. Els Jocs Florals són la festa per excel·lència de l'expressió a l'Escola Virolai. La voluntat de la nostra escola ha estat sempre la vivència de la nostra llengua i de les tradicions del nostre país des d'una vessant oberta i integradora. Aquest any hem treballat al voltant del vers del poeta Foix, M'exalta el nou. Volem mantenir com a escola i comunitat les ganes d'aprendre, de gaudir, d'emocionar-nos amb el coneixement i molt especialment de transmetre als nostres alumnes la il·lusió i la motivació de l'aprenentatge i el coneixement des d'una visió integral, holística, que ens faci créixer a tots com a persones.